Era molt habitual, anar de putes. Anar a sopar i anar de putes. Anar a Can Meca, a Can Comas, i anar de putes. Fins que hi havia pares que duien els fills, antes de que és això. Però mon pare, què potes sagrades, vinc jo. Ja hem Mercedes aquest, m'hem dubte de premunt. Aquest és un dels molts testimonis que podem escoltar al podcast Sa Porta, fet pel periodista Joan Cabot, que analitza les forces ocultes i no tan ocultes de la Porta Sant Antoni. L'avarícia, el progrés, la incompetència, la corrupció i el vici. I sobretot la desigualtat de gènere, les dones i els carrers on han fet feina. Alguns d'aquests carrers ja no existeixen, però les dones encara són allà mateix. Moltes d'aquestes dones han passat per situacions que probablement cap de nosaltres hagués suportat. De fet, acabes admirant la seva resiliència, la capacitat que tenen de tirar endavant i d'estar senceres malgrat les situacions que els hi ha tocat viure. Aquí trobes heroïnòmens, sense sostre, prostitució de carrer, i també hi trobes luxe, hotels de categoria, especulació immobiliària, noves propostes d'oci. D'alguna manera col·lisiona tot en molt pocs metres. Hi ha uns guanyadors, hi ha uns perdedors, i hi ha uns ciutadans de primera categoria, hi ha unes ciutadanes, però normalment són les dones, són els immigrants, de quarta categoria, que els teus errors no els apagues tant cas. Com menys a baix estàs de les capes socials, més cas pagues els teus errors.